El Faro provinent del Saragossa. La temporada va començar amb tot un plat fort, el Barça contra el Real Madrid de Benito Floro. En una gran jugada de Stoichkov per la banda, Vaquero feia l'1-0 favorable als Blaugrana. Aquell era el derbi menys esperat, on els dos equips menys s'hi jugaven. Mitchell de penal feia l'empat a un i a més perdia la bota en el llançament. El Barça va voler deixar clar des de la primera jornada que lluitaria fins al final pel títol de Lliga i en l'últim minut, en una jugada de força i fúria, Stoichkov donava la victòria al Barcelona. Després de la visita amistosa a Tenerife, que va acabar amb empat a un, el Barça visitava el Calderón. Els Blaugrana hi van fer una de les millors exhibicions de futbol de tota la temporada i van guanyar per 1-4. En la primera part el Barça ja va aconseguir 3 gols i en la segona l'equip de Cruyff va desaprofitar infinitat d'ocasions, però el resultat va deixar molt clar quines eren les intencions del Barcelona. El partit va tenir Stoichkov com a gran protagonista, ja que va fer 3 dels 4 gols i va ser un constant malson per al defensa d'Estraler, Juanma López. Ja en la segona part, Amor, amb aquest xut, tancaria la golejada. El Barça ja era segon en la classificació i només un equip havia fet un punt més que ell, el Deportivo. En la sisena jornada rebia l'Albacete, que havia de ser un pur tràmit tenint en compte la trajectòria blaugrana. Els 3 gols en l'Audrup, Stoichkov i Begiristain només començar així ho confirmaven. Però el relaxament defensiu va costar una factura molt cara, ja que del 3-0 que semblava sentenciar els manxecs es va passar a un 3-3 final. Això feia perdre un punt al Barça, que tot i ser començament de temporada, no s'havia d'haver perdut mai, i menys en vigílies de la visita a Riazor. El Deportivo va voler deixar clar que seria el màxim rival del Barça en la Lliga i un gol de Bebeto els confirmava en el liderat. El Barça s'enfonsava fins a la cinquena posició. Era la primera derrota de la temporada. L'eliminació de la Copa d'Europa i la derrota en la Copa Intercontinental no van truncar la bona marxa de l'equip, que va encadenar 6 victòries consecutives. La més escandalosa, l'1-6 a la Romareda contra el Saragossa. El Barça demostrava que contra els equips que intentaven jugar futbol, com era el cas del de Víctor Fernández, no tenia rival. Koeman marcava de penal i de falta. Chiqui feia 2 gols de contraatac. En la segona part, el protagonisme el prenia Risto Stoichkov, que feia 2 gols més. El Barça se situava de líder per primera vegada en la temporada. La setmana següent, la víctima de la golejada seria l'Espanyol. El Barça, en un dels moments més pletòrics de futbol de l'era Johan Cruyff, arrasava els seus rivals i contra els periquitos tornava a guanyar per una diferència de 5 gols. Resultat final 5-0. Van marcar Stoichkov, Nadal d'un cop de cap en planxa, Koeman de penal i fins i tot Richard Witzge, que no estava rendint com s'esperava. L'últim gol del partit el va aconseguir en aquesta jugada Chiqui Begiristain, un gol d'autèntic mestre. No s'acabarien aquí les golejades, ja que la setmana següent, el Ramon de Carranza contra el Cádiz, el Barça tornava a golejar. Era l'espectacle total. En 13 jornades, el Barça havia fet 37 gols, una xifra d'una altra galàxia. A més, l'equip tenia la sort que faltava als seus rivals. Aprofitava totes les ocasions de marcar i, per contra, els rivals fallaven gols cantats. Era tot un cúmul de circumstàncies que deixava clar que l'únic rival de l'equip de Johan Cruyff era el mateix Barcelona. Stoichkov va tornar a fer 2 gols, Goicoechea un de molt bonic en una jugada personal i l'Aldrup va marcar el quart i de cap. Els jugadors del Barça estaven disposats a deixar molt clar, però, que de senyors del futbol no en tenien res, que eren capaços de lluitar contra totes les adversitats, fins i tot les arbitrals. A Vallecas contra el Rayo, el Barça es va posar la granota de treball i va aconseguir amb només 9 homes remuntar per 2 vegades un resultat advers, que acabaria amb un 3-3 final. Res havia pogut evitar que el Barça s'emportés un positiu.
La setmana següent visitava el Santiago Bernabéu en el primer partit de la segona volta com a segon classificat i havent mantingut una bona mitjana anglesa. Zamorano en un gol molt espectacular avançava els blancs, però Mor aconseguiria l'empat a un pocs minuts després. El partit el va decantar un àrbitre, l'asturià Díaz Vega, que va assenyalar un penal inexistent. Quedava clar que gairebé ningú volia que el Barça fes història aconseguint per primera vegada tres lligues consecutives. Michel el va transformar i va fer el 2-1 definitiu. La setmana següent el Barça rebia el Tenerife, l'amic per sempre, el que l'havia ajudat a aconseguir la Lliga 91-92. Els de Valdano, però, van deixar clar que sobre el terreny de joc el que compta són els interessos particulars i es van emportar un positiu del Camp Nou i situaven el Barça tercer en la classificació mentre el Deportivo no donava senyals de flaquesa. Pablo, que havia estat molt criticat la setmana anterior per la seva actuació contra el Madrid, va fer el gol de l'empat. La setmana següent el Barça tornava a jugar al Camp Nou, ara contra l'Atlètic de Madrid. Encara amb el record de Díaz Vega, un altre àrbitre, Pajares Paz, va encendre els ànims del barcelonisme que veia com el seu equip jugava contra més que un rival. Pajares Paz va permetre que els jugadors del Barça fossin acribillats. El curiós del cas és, però, que Ferrer, Vaquero i Koeman van ser expulsats. Finalment, els jugadors blaugranes van prendre la justícia per la seva banda. Primer, Guardiola amb Manolo. I després, Koeman amb Tomás Reñones. Koeman i Luis García, tots dos de penal, van fer els gols de l'empat a un. El Barça tornava a perdre un punt a casa, en una de les ratxes més negatives de la Lliga. El Barça va ser conscient que per guanyar els partits ho hauria de fer arrasant el seu rival sobre el terreny de joc, com ho havia fet en el començament de temporada. Qui va pagar les conseqüències va ser l'Sporting de Gijón, que va caure derrotat per un contundent 7-2. La setmana havia estat molt tensa, ja que Cruyff havia criticat públicament els cracs de l'equip pel seu baix rendiment en els darrers partits. Després de la golejada a l'Sporting, Cruyff va dir que ho havia fet per motivar-los i que el resultat li donava la raó sobre els seus mètodes de motivació utilitzats. Laudrup feia dos gols, Stoichkov dos més, Salinas també en marcava dos i Chiqui en feia un. L'equip era una pinya en vigílies de la visita del Deportivo. Un mosaic fet per més de 60.000 aficionats amb els colors blau i grana, amb els de la senyera i amb la inscripció Som i Campió, va entrar en el llibre Guinness dels rècords mundials com el mural més gran fet mai. El mosaic va ser el presagi del que passaria sobre el terreny de joc, tot i que va ser el Deportivo qui va fer més mèrit, sobretot en la primera part, a la segona gràcies als gols de Goicoechea, Amor i Koeman de penal, el Barça guanyava el gran rival per la lluita del títol i es situava de líder de nou. Un dels punts més alts en el seu joc de tota la temporada va arribar Lluís Casanova, en el partit que tothom coincidiria a anomenar com el partit de la temporada. El Barça va guanyar per 3-4, en un enfrontament amb constants alternatives en el marcador. Els autors dels gols blaugrana van ser Nadal, Chiqui, Laudrup i Vaquero, que en l'últim minut va fer justícia en el marcador. En el tram final de Lliga, però, quan el Barça havia de decidir, va arribar el període més irregular de l'equip, sobretot fora de casa. Es van encadenar derrotes en les visites a San Mamés contra l'Atlètic de Bilbao, al Carlos Tartiere contra l'Oviedo. I la més escandalosa, que podia haver sentenciat els blaugrana a Balaïdos contra el Celta, on van encaixar tres gols increïbles quan faltaven quatre jornades per al final de la Lliga.
El Barça perdia el liderat, però després aconseguiria dues victòries consecutives molt treballades i per la mínima, que encara li donaven opcions al títol en l'última jornada. Com la temporada anterior, tot es tornava a decidir en l'últim partit. El Barça tornava a jugar en l'última jornada al Camp Nou contra un equip basc, en aquesta ocasió la Reial Societat. Una vegada més l'aficionat havia respost i l'ambient al Nou Camp era increïble. El Madrid tornava a visitar l'Eliodoro Rodríguez López en l'última jornada i evidentment tothom recordava el final de la Lliga anterior. Aquesta vegada però el Tenerife s'hi jugava el pas a la Copa de la UEFA i aviat se li va posar tot de cara gràcies al gol d'Óscar Alberto de Ertizia. Els directius del Madrid començaven a viure el malson i a l'estadi la notícia rebia com un gol del Barça. Gairebé simultàniament, Stoichkov, com en la temporada anterior, feia el gol decisiu en el Camp Nou, un gol que ja seria definitiu per a la victòria blaugrana. L'esclat de joia a l'estadi era increïble. Les cares dels directius madridistes eren tot un poema. Estaven a punt de patir un dels ridículs més grans de tota la història del futbol espanyol. El desenllaç es va aclarir quan Chano va fer el 2-0 per als canaris. L'afició del Tenerife ja es veia a Europa la temporada següent. A l'estadi el 2-0 va tornar a agafar els jugadors amb la pilota al centre del camp i l'eufòria es va desbordar. Cruyff demanava calma, conscient de la importància de conservar el resultat contra la Reial Societat. Qui no podia conservar la calma era Joan Gaspar, que se'n va anar a Montserrat per viure el final de la Lliga. Les cares dels jugadors del Madrid parlaven per elles mateixes. La història s'estava repetint. El Madrid estava a punt de perdre la segona lliga consecutiva en l'última jornada i contra el Tenerife. Els directius blancs i l'entrenador Benito Floro no sabien ja com guardar les formes. A Barcelona s'era conscient del resultat que hi havia a Tenerife. Només calia esperar el final dels dos partits. Johan Cruyff i Carles Reixac demanaven tranquil·litat. En aquest moment, l'àrbitre assenyalava el final del partit Barcelona-Reial Societat. Ara ja només calia esperar que acabés el partit a Tenerife.